decidir sobre un problema socioambiental muy grande. Están vendiendo nuestra soberanía a los intereses económicos de la Generalitat. Están vendiendo nuestra salud. Están vendiendo nuestro derecho a decidir por puros intereses económicos. Y no lo vamos a permitir. No vamos a permitir que el Ayuntamiento de Sardañola venda nuestro derecho a decidir. Y tampoco vamos a permitir que vendan nuestra salud por intereses económicos. El 2010 ho van voler tornar a aprovar i ara hi tornen, i d'amagatotis, i portant-ho a fora perquè ho decideixin allà. Més serveis socials i menys abocadors! Ja és la tercera vegada que l'Ajuntament vol aprovar uns pisos al voltant de l'abocador. No a sobre, perquè a sobre hi ha les parcel·les edificables, però no poden edificar allà perquè no poden fer fonaments. Està ple de residus industrials amb reaccions químiques contínues generant gasos i lixiviats que no controlen. I com que no poden construir a sobre, volen construir al voltant. I al voltant de l'abocador no es pot construir, s'ha de descontaminar, aplicar la llei de sòls contaminats i descontaminar. I quan estigui descontaminat parlarem de què s'ha de fer. I com que no volen que la ciutadania intervingui, perquè ja hem aturat aquests pisos 2 vegades, ara volen traspassar les competències municipals en urbanisme a fora, que sigui Barcelona qui decideixi. De manera que ni tan sols els regidors podran votar si volen o no volen el planejament. De manera que no tenim democràcia directa ni democràcia participativa i ara ens volen prendre la representativa, que ja és el colmo. No, no, no! Els abocadors! No, no, no! Els abocadors! No,